Molt bé. Se sent per allà. Molt bé. Bé, idò, la sardina hem enterrat i s'ha acabat el carnaval. Tots els que heu fet l'animal empurgareu el pecat, sobretot si heu abusat de les relacions carnals. La relació carnal no és menjar carn cada dia. És fer, no sé com ho diria, pegar foc a la fornal quan tot el potencial de pa i petre se'n rebia. És quan l'ocell cerca el niu on reposar del seu vol i troba tot el consol que dona aquell trau gassiu que ocult les dones teniu i mai veu s'ajunt del sol. I ara, malauradament, hem de moderar tota la golafreria que hem demostrat cada dia quan ve l'hora de menjar. Si no, el metge ens donarà règim per 7 anys i un dia. S'ha acabat el carnaval i la corema ha arribat. Avui junts hem enterrat, a més de la sardina, el mal que amb el poder infernal té tot el món angoixat. Que molt any passem plegats, una festa tan lluïda, que Déu mos do molta vida, salut i prosperitat. Un any que fa falta de felicitat i pau per tots fora mida. Gràcies. Molt anys i bon profit. De fora? De fora?